Bueno, nens, benvinguts a aquest 6è episodi de Garage, avui amb un setup diferent, amb una càmera diferent a més també. Hem hagut de viure un pis i tot. Sí, la situació era molt precària. No és casal, coi. Tot el que hem guanyat de Garage. Home, hem monetitzat a l'Spotify i de sobte he deixat d'estudiar. I avui, a més, sempre diem que parlem de lo que no sabem, avui també, però com a mínim parlem d'algo que sabem una mica, un petit. Això que és una mica de basquetbol i del basquetbol català. I tenim a un convidat, bueno, és el nostre millor convidat fins ara, segurament. Sí. L'únic que coneixia més de... Bueno, és l'únic que no coneixíem, com a mínim, que no era col·lega tal. Mita del bàsquet català. Sí, aplaudim a Roger Vilanova, benvingut. Gràcies, Roxy. Increïble. Persona que li hem tirat molt viva a la nostra Avui vida. m'aspirarem perquè, com totes les bones amistats, han començat amb insults. Exacte. Com la teva i la del Riqui. I la teva i la meva, Sí, segurament. també. Amb tu no. Per això no som tan amics. Exacte. Llavors, per començar, sempre el que fem, quan hi ha un convidat, trobem un símil. I la T'has deixat el... Ah, La birreta. Doncs bueno, comencem. Ara sí, comencem. Sembla que siguis tu que està de ressaca i no... Jesús, que ell mulli el Resaré? sofà. És veritat. Ara podem començar. Ara Ara pots sí. dir-ho com comencem. Sí, sí. Ara sí. Doncs això, sempre que hem convidat, li trobem un símil d'un personatge famós o així amb Hòstia, el, que cabrons, tio. amb el nostre convidat. Després us diré tots els que m'han dit. D'acord. Amb el teu, comparant-te amb tu. Sí. D'acord. Tinc dobles. Molt humiliants. Molt, o sigui, tira el que vulguis que no... No, a mi... Llavors, avui s'ha demanat Niño començar. Sí. És que jo tenia por. Tens por perquè estic al costat, no? No, és que el meu... Només s'han insultat per WhatsApp i a les Jo grades. he fet algun d'esto bo, però el d'avui és el millor que he fet, amb diferència. Estàs I posant molt hype, des del moment... Exacte, No, és que no tinc Haurà de por. ser molt bo, No tinc por, és boníssim. Des del moment que sabíem que vindria ell, jo ja tenia el cap. Roger Vilanova és absolutament igual que Shaggy de Scooby-Doo. Ja me l'havien. Nah, molt fluix, tio. Molt flux de dir Roger Vilanova si ets clavadíssim. A veure. La perilla aquesta de Molt bordes... fluix, molt fluix. A mi m'agrada. Shaggy Molt de fluix, Scooby-Doo és increïble. M'agrada més. Ara malament no treure-ho, Jo tinc un grup de la gent més cabrona que he jugat, que són Albert Ventura, Ferran Bassas... Ja ha tirat la d'allà seu No. Ja, No, perquè Ha triat un els tenia... El grup el vam fer quan érem uns matats, no? I la meitat de gent no és professional. Hi ha el Fisio del Prat... Bueno. I en allà, un dia, el Fisio del Prat, ultra borratxo, em va dir que era la barreja entre Luka Modric Ojo, Luka Modric! Ojo, Luka! i Mercedes Milà. I amb memes, coses molt xungues, tio. Duríssim, Mercedes Llavors, Milà. jo he constantment intentat trobar dobles seus com en mode review per superar-ho, però no hi ha bif més gran que aquest, no? Hòstia. O sigui, Déu-n'hi-do. és gent molt lletja, tio. Bueno, és que és un tio molt lleig i una senyora gran. Llavors, Una senyora gran és un home. També. Sí. Bueno. No entrarem en Llavors, a tothom que li És dic, un passat, m'he ficat. veig que us ha agradat, no? Sí, la m'ha meva mare i la agradat meva dona perquè- em van dir no, gens, No, impossible... L'estimem tal. massa, nosaltres no. Bueno, veus, has fallat, tio. Bueno, és que s'ha tirat bif a ell mateix. Ja, no, la millor és d'ell. Això pareix molt. Ara és quan un va dir Mercedes Milà i l'altre Modric. Riqui, si vols tirar-hi tu. Vale, el meu és James Ford de Lost. Perdido. Hòstia, no he vist Lost, tio. Jo tampoc. Com es diu? Però ho he trobat. No he vist de Lost. Google. A veure. Li diuen Sawyer o alguna així. El Sawyer, sí, és indi, de fet, Indi. a la sèrie. James És un Ford. indi de la Índia. No. Bueno, ja t'agradaria, Sí, ja, gràcies. Clar, he dit el meu, T'he tirat un guapet. he dit el meu i ara només puc mirar... No, clar, tots Clar, ja és més estarem cap avall. ja, només puc anar cap amunt. tio. Però la versió que està a la illa i tal, una mica fet caldo, Bé, està bé. No l'actor guapo. Rotllo surfero i tal, bueno. Sí. Sí, jo tinc dues, una mica comparativa del bàsquet
i l'altre una mica per tirar així una miqueta més de bif. Per quina prefereix que comenci? La bàsquet. La de bàsquet? La pip no la vol ja. Ja rebut, Ja total. La de bàsquet és jugador que actualment encara està a CB, que ja té una edat, però segueix rebentant viu, que és una mica de compartir, és Marcelinho Huertas. Ojo Marte, molt bé. M'agrada Marcelinho Huertas perquè va ser el que va mantenir el tir... És que no ho fiquem de 3, pues... El midi, no? Sí, el correcte. tiro aquest... La bicicleta. La bombita. Ell la tira- bombita. La bicicleta aquesta muntada. Tira un peu però anant endavant. Jo tiro més amb un peu, sí, no sé, lateral. Tu te l'has tirat tota, la bicicleta. Sí, lateral, però això. M'agrada. Estava bé, aquesta estava bé. I després em dones un aire a Navarrosa, de la... És una barrosa, tio. No vull No, saber. tio, estic tan out No que vull podeu saber. dir el que sigui. Em dona un aire a Navarrosa. Aquesta és la faltada més gran. No, no és faltada, tio, perquè és un tio de puta mare, però que va a buscar pessigolletes. Ojo Navarrosa un dia aquí, M'agradaria molt Però Navarrosa un dia Navarrosa aquí. és, però és que és de Sant Cugat. No, és de periodista la de Kings Kings League. És de la Kings Va estudiar League. amb una amiga meva. És No? un periodista de la Kings League. De tu. A veure quina foto fiques perquè el tio està terrible. Busca una que no estigui... Bueno, mira, aquí està amb Gerard Romeo. Que no s'hagi fotut farlopa, ni vista, pues. Prefereixo... Marcelinho Luka Huertas. Modric. Mercedes Milà. I faltes tu, Ferri. Jo he de dir que he tingut una setmana ajetreada. No he tingut i temps, saps? no ho he pensat molt. Ara m'ha mirat, Però, ara he vist que em mirava molt a l'entrar. I he dit, estava però, mirant. i no he tirat a nivell físic. He tirat a nivell bàsquet i a nivell Twitter. Llavors, Vilanova per mi és, a nivell bàsquet, una mica Facundo Campazzo, Oh, Farro. una mica jugón, baixet, Sí. saps? Que a vegades a mi m'ha passat a pista, venen ganes de dir-li que es calli, perquè parles molt, llavors alguna de Vilanova va, Molt bo. saps? I Kevin Durant, Hòstia, que pel Twitter, Pel Twitter. Perquè per altra cosa. per les comptes de M'ha Twitter. agradat molt la primera, Perquè Campazzo una era de- base argentino. Un lapro, un facu. Que és un dels tios que ho diu més. Tothom. Si no és el teu equip. A Twitter, tio. No paro de dir coses de Campazzo, tio. Sí. I això només llegeixo Ho diu a muerte perquè crec que té un altre reglament. Sí, té un reglament diferent, No no? sap jugar. Vull dir que ho sap, bueno, no sé si ho sap fer o li permet o el que sigui, però tu t'imagines Satoransky fent els mateixos gestos? Home, no per ell mateix. No, però vull dir, Bueno, les mateixes mans, el mateix, No, el no, mateix no, gesto, se li permet, i un, falta. se li permet una línia més. Com a tu a Podeu fer Supercopa. millor. Exacte. Com jo a Supercopa. És el que anava a dir. Després tiraré, perquè hi ha una llegenda aquí, hi ha una llegenda. Bueno, els que jo hem jugat contra tu, bueno, jo ets una mica Campazzo, en aquest sentit. A més, us haureu defensat, els dos jugadors d'1. Jo, sí, En algun moment? Em sembla que primera amb el Ripo, Sí, bueno, defensat. Bueno, devia estar jo davant teu. bueno, i jo intentant també estar davant teu, vull dir que... A més, els dos està són la molt mateixa. pesaos. Quin puto fàstic de... Podríem enllaçar-ho amb que ens expliqui una mica, no? Perquè jo, o sigui, no sé moltíssim de tu. He mirat una miqueta a la FED. Una mica de trajectòria. Sí, una mica Jo he de buscat trajectòria. avui, de fet, t'haig de dir que he trobat fotos teves d'infantil Sí, a cadet. La meva millor època estèticament. Bueno, que era històric perquè he mirat avui seleccions catalanes, any 2000 eres infantil. Tenim fotos d'això? Sí, està està a Google. Després es podem ficar a l'edit. les fico. Penseu que jo treballo amb adolescents, no? Tutor de quart d'ESO i tal. Ja. I el primer que fan és te googleen tots. Clar, clar. I ja m'han buscat totes les fotos. Clar, I venen, tu pots que feo tirar. eras. Eras muy feo. Tu pots tirar l'elecció professional, tio, d'un esport. I aixetxava la teva go i tu l'has sigut. Els he matat. amb ells. No ho entenc. Pues això, i sortia a la pàgina Bàsquet Català, sortia selecció catalana cadet. Barça, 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 Penya, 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 CB Ripollet, Roger Vilanova. I sortia ja molt tranquil. És una cosa... Costat de Pau Ribas. Mira, una Sortia anècdota Pau Ribas d'aquestes és molt bona perquè la primera vegada que vaig a la selecció espanyola va ser una concentració, bueno, jo tot era supernova i clar, jo jugava a Ripollet, no?, amb els col·legues allà. Tu del poble, Sí, sí. I, bueno, fan el primer dia, quedamos en el hall a tal hora. I ens fan fer la típica de heu de sortir aquí davant i dir el vostre nom i dir on jugueu i tal. I clar, i ho van fer per ordre alfabètic. Jo era la B baixa, era dels últims i tal. Bueno, i comencen i diuen Pepito no sé què, Unicaja Málaga. No sé què, Joventut de Badalona. No sé què, Futbol Club Barcelona. I començo, fuà, tio. Quina puta vergonya.
I vaig estar pensant bé... Vergonya de jugar al Ripollet. I jo del Bueno, Sant clar, tio, allà dient tota la llista A mi també em faria vergonya. Canteras ACB, clar. I jo vaig estar pensant un moment de mentir. No, jo soc a una acadèmia als Estats Units. Sí, no sé, No, però té més mèrit. inventar-me Manresa... Jo sí, t'adoro, jo Un ho moment hagués em va passar pel cap. Té més mèrit, inventar-m'ho. tio. Jo ho hagués Home, jo segur. En aquella edat, tio... Ja, ets un Ja, xavalito. aquella edat amb... I vas dir Ripo i els xavals se van fer, es van quedar flipant. Bueno, va haver-hi una mica de murmuri. Rotllo, este Vale, tio. Ripo. Collons és aquest? Aquest filet qui Jo és? crec que a un punt tenien de... Pues, tiene que ser buenísimo este tío. Això és com una pel·li americana, eh? Això és com el típic nen que ve del Bronx, del barri, que no està ni federat. Exacte. I va jugar contra els millors del condado i te'l rebentes, tio. De fet, crec que després de la concentració i tal, els que no eren de Catalunya no devien saber... No, Ripollet. Vas ficar Ripollet al On te mapa, juega eh? este, Vas ficar tio? Ripollet al Ah, mapa. tio, tio. és... Et t'hauran de ficar a la plaça, ja m'hi... Perquè un dia a la concentració de la Jo ja he estat selecció sempre. espanyola vas fotre... Vas Això fotre quina Ripollet edat? en el mapa. Això devia ser, la primera vaig anar, devia ser cadet de primer, una cosa així. Bueno, sí, tenia... Cadet de primer, als 2000. A les... Nosaltres vam néixer en 97. Perquè tu vas fer això de 99. Sant Gabriel Ripollet. Aquí no res No, vaig fer... vaig acabar a Sant Gabriel de Ripollet, a cadet, perquè t'arriba fins Sí. a cadet, i llavors vaig anar a Manresa. Ja. Vale, tu vas a Manresa llavors, després. I no pot trobar Barça i Penya mai? Sí, bueno, bastantes vegades, però mon pare era un tio bastant de... Bueno, quan teníem equip, estàvem a preferent, llavors jugàvem contra Penya, Barça i tal, i més, jo jugava a 40. Mon pare deia... O sigui, tu hi ha Com ara, algun no? moment a ta carrera que no has jugat 40 minuts? Sí. Has menjat barro, tio? Tot el que ha sigut fora de Ripollet... Has menjat Llavors, un barro d'arriba, barro no, sempre he jugat per sort, sempre he jugat... Sí, ho he mirat 20 estats minuts, i no? els seus 20 minutets els tenia sempre. Si no has sigut temporada de 10 minutets. No he arribat a tenir això. Jo tampoc. De fet, a l'Eport ja jugaves, Vin. O sigui, també va jugar Vin a l'Eport, no he vist. A l'Eport, o sigui, el que passa que el que no m'ha seguit, a l'Eport tenia un altre rol. O sigui, totalment diferent. Llavors la gent que em veu, llavors mira els números i diu, este tio l'han canviat, s'han equivocat, no? Perquè a vegades passes allà 4 puntos per partit, no? Ja, 3 punts per partit. T'hauries de prohibir, tio. M'han faltat moltes coses, tio, per arribar a dalt de tot. Què et va faltar? Aquí hi haurà preguntes. Ho guardem per després? Anem a fer una ronda Vale. a la següent secció, que serà de preguntes ràpides. Vale. O sigui, faré 8 o 10 preguntes ràpides i les has de contestar. Algunes són molt tranquil·les, algunes anem a buscar una mica més de les pessigolles. Vale? Llavors, et tiro 10 preguntes ràpides i les contestes així. El més ràpid que pugui. No? Sí. La primera és, quin és el millor company d'equip que has tingut? És Antelo? No és Antelo. Millor company que he tingut, amb el que m'ho he passat millor, és Lluís Santana, de Ripollet. Ens agrada Santana seguir fa pinta, Trencs. no? Fa pinta. Lluís Trencs, Luisito, apunta maneres. El primer dia que arribo, no hi havia Lluís Santana, estava de vacances, ell arriba quan vol a la pretemporada, i hi havia Lluís Trencs, i arribo i li dic, ei, Roger, i em diu, Lluís, i pensava que m'estava vacilant, tio. Una mica pensava que m'estava dient... Les birres te les porta fredes o no? Però és vale, Va, Vila Trencs, el rei de la noche. Pitjor company d'equip que hagis tingut? Home, d'aquests tios de... No diguis Antelo, perquè ja ho sabem. Bueno, l'Antelo era un, però després hi havia un de Madrid que es deia Alberto Aspe, que eren els dos escoleguilles d'allà de... La dupla de fuego. Vots i PP, eh? Mira, tio. Increïble. Millor etapa de la teva carrera? On m'ho estic passant millor és ara, segur. Ara? Sí, els últims anys ja... Et fas una... Clar. Pollo a l'as, no? I després jugar. No, però vull dir, em fa il·lusió les coses, tio. Que aconsegueixo, Uau, saps? això té molt mèrit, eh? Vull dir, la gent no ho entén, no? Parlarem. Com et fa tanta il·lusió, no? Vam arribar a Final Four, ara d'això, i vam perdre a la final, i jo estava enfonsadíssim, tio. Però aquest tio, no? I... Vaja tot poble, tio. Llavors, enllaçant amb aquesta pregunta, a quina edat creus que et retiraràs? 60. Com l'Ebro. Home, quan vegi que no puc amb el que tinc davant. Jo crec... No en sabré... No, vull dir... Bueno, que vegi que em costa molt, no? Ja. No em deu quedar molt, 2 o 3 anys, suposo, però... Ojo, teus titulars. 3 anys. Següent ronda, quina lliga creus que podries jugar ara mateix? Creus que és supercom el teu pic? Creus que una... Jo crec que a Plata puc jugar, tio. Jo crec que a Plata ha baixat el nivell de quan jo estava. Jo crec que a Plata puc jugar. D'acord. Però m'hauria d'entrenar... Vull dir... No com ara, no? No puc fer el que faig ara i presentar-me a un partit allà. Ja, clar. No.
Tu ets el típic que fa 2 entrenos per setmana. No, jo entreno i m'agrada entrenar bé i no m'agrada la típica entreno de patxanguilla, Ja. perdre el temps, no m'agrada perdre el temps. Tio. Quin és el club que més odies de Catalunya? No val dir la Huesca. Com dius, tio, penso, tio. M'ha donat voltes aquest, perquè jo soc una mica... Però ara mateix l'Espanyol, tio. L'Espanyol de bàsquet, tio. Hòstia, és veritat. M'agrada. És veritat, Molt bona tio. resposta. I els vam pelar. Va ser contra vosaltres, no? El Liu que... Sí, a les... Vas celebrar-ho molt, no? O sigui, et vas tornar com una puta. Guanyar els pericos sempre està bé. No em va donar temps perquè vaig haver d'anar a Clar, salvar... Bueno, jo no el vaig salvar a l'àrbit. La meva opinió és que l'havíem d'haver deixat que matés a l'àrbit. Vull dir, no deixar-lo matar, però... No, tu saps el que va Tu no saps el que va passar? Sí, No tio. Es va muntar una tangana. Joder, Sí, van El a Ripo, a l'àrbit i el Ripo tot. espanyol. Els Sí, l'espanyol van a a fer, fases. Bueno, l'última jugada, un de l'Espanyol va directe a l'àrbit a pegar-li. Però com un... Però... A les semis, va a acabar Final agafant. Four, El va acabar fent així per la setmana. i els del meu... De fet, jo renyo... Tot vas neure aigua, no? No, els del meu equip van allà a separar-los i jo els vaig renyar. Perquè nosaltres el dia següent teníem la final. I dic, ara, aneu aquí i venga, ¿quién han sido? Estos dos de este y estos dos del otro, i ells estaven eliminats. Clar, clar. Ja. Això és I veritat. jo li vaig dir, però deixa'l calmat, tio. Que a mi que... No, Vale, ho ha arreglat bastant, perquè jo pensava que... Bueno, Ah, però que mati... tret de No, puntets, bueno. que ens agrada molt més, tret de puntets. Déu-n'hi-do, la frasecita en directe. Bueno, perquè què van a fer ja? Oh, ja. Sou de Ripollet, al final. Enllaçant amb aquesta pregunta anterior, si no fos a Ripo, a quin equip de Supercopa jugaries? Molt bona M'agrada pregunta. molt Aquesta és boníssima, tio. Ara ja els, Però els telèfons estan pots així. Si pots fer-ho, tio. Si no tiren res. Ha trobat tot Els enllà. directors tècnics. Home, Els GMs de Supercopa jo estan- crec, si no jugo a Ripo, serà per pasta. Llavors va Sant Cugat. Opa! Ojo, Un talonario, Gavi està així ara mateix, Estoy en el mercado, estoy en el mercado. Mercato d'invierno, Estoy en el A mercado. mi m'agrada molt el mercat d'Ever. Llavors, Es necessita la firma de Ripo, no? Sí. Estoy en el mercado, bueno. O pots pagar. llavors, les dues últimes són més tranquil·les. Anava a dir Quirós o Santana, però te l'has contestat una mica abans. Però de col·lega. Bueno, jo fa més temps que sóc amic del Lluís, del Santana. I l'última, Però així... Quirós em dona Dona molta vida, assistència. bueno, sou la El Lluís dupla. s'ho fa sol. Sou la dupla. I Santana i l'Antonio Quirós la rep i la fica. Jo sumo, aquí és de perfecte. Això. I l'última, amb una mica ja més global, és Jordan o LeBron? El Lebron. LeBron. Ojo, aquí vaig contracorrent, tio. A mi m'agrada. No, jo estic amb tu, jo estic amb tu. Jo no estic en desord, O sigui... Sóc l'únic que... No, jo he dit Jordan, però va per no Jordan. em sembla que l'Ebron estigui molt I ojo que jo sóc vell i vosaltres segurament no vau veure Jordan, no? Allà en directe. Highlights. no. Highlights. Jo vaig veure Jordan. Jo En directe? l'última cistella Sí, de Jordan, contra jo Utah. la vaig veure, tio, en directe. Em vaig llevar amb Bueno, mon que pare a quants veure. anys tenies? El 98, no? Jo tenia 11. 11. Bueno, clar. I em vaig llevar amb mon pare a veure en directe. Això és un... Hòstia, eres friki del I bàsquet. jo crec que és en LeBron crec que és el millor jugador de la història. Jo penso, estic d'acord. Jo també. Jo no estic d'acord, però... Pues la gent m'insulta. Ho respecto, perquè M'agrada. està prou. Jo estic d'acord. Ronda de preguntes t'ha semblat bé? Bé, molt Està fàcil. bé, això, tio. tranquil·leta. Aplaudiment pel coll, Sí, sí. Com t'agrada l'aplaudiment? Aplaudiment. Reforç positiu. Què tocava ara? Tens Sí. Jo, plat o plomo? Sí, sí, sí. Sí, Som-hi. Saps el que és plata o plomo? Això és de Narcos. de no? narcos, Sí. correcte. Doncs tenim una secció que es diu igual. Perquè jo ara diré dues opcions. La primera que digui braç a dalt, sí, fem 3, 2, 1, i la segona braç a baix. I hem d'escollir... He ficat coses de bàsquet. Incidim en que no facis un entero i facis la presa així. Hòstia, si quieres allà al mig, tio. No, perquè la gent fa captura a pantalla i ja aquesta... Creus que entero veurà això? M'ha blocat, tio. Sí? Joder, Antelo, tío. TVT, parla el Éramos català, colegas. TVT, parla el català, tio. Éramos colegas. M'ha Antelo. blocat, M'ha blocat. Deu ser la persona que millor parla el català a Ripollet, tio. És, Però és que a més ell té família a Ripollet. Ell va tirar Sí, un pip a no, Ripollet. tio. Heu portat a l'únic tio que parla català de Ripollet. Totalment. Tiraré molt per allà. Bueno, hi ha els meus pares, també. Jo vivia, o sigui, la meva àvia vivia a 2 carrers del Berneda, tio. Jo us he vist molt en directe, quan era xavalito, tu no estaves. Però jo us veia, tio. Xavalí. Quan estaven en el barro. Quan estava el Ripo allí... Era infumable, era infumable. A la claveguera. Ortega, Vale, veràs, però si ho he entès. La primera opció amunt. Primera opció amunt. Liaré amunt. Farem explicació. Sí. Vale? Primera, ficar un 2+1 o un triple. Triple baix, 2 més 1 a dalt. Sí? 3, 2, 1, triple. Però si fiques més 2 més 1 que triples.
Però per això, tio, quan fem un triple... Clar, estic fica un triple més celebra content, més, tio. tio. Clar, És veritat. per això hi ha votat 2 més 1. Estic fi aquest any, cuidado, Bueno, Cuidado que m'estic reciclant, 12 triples en 10 partits no són tants. Bueno, doncs... A veure, tu pots... Hòstia, te l'has mirat, Se l'ha mirat, La Wikipedia, la Wikipedia. Sí, tu et pots tirar un triple, fallar 5 seguides, que no tens la por esta, que l'entrenador digui, has dit xaval fora. No m'està transmitint confiança. Però, Tu vas amb confiança a tirar 3 de 8 metres. Clar, Per tu tirar 8 metres és com per nosaltres de sota l'aro per això s'ho canviaran, tio. no, però jo t'entenc perquè jo fico una sota l'aro. Ho diu com... Li fa enveja, tio. Sí, M'agradaria sí, ser tu, no? Aquí, que no tenim que... Això no és veritat. No, vull dir, t'agradaria tenir un entrenador, no? Que... Pues, no, No, però ho tinc acceptat des de molt petit. Jo sé on puc arribar. Tu ja no jugues, no? Has Ho he plegat. deixat, tio, fa un any. Vas veure que no... No és Però sempre hi ha una categoria més avall, tio. Vull dir... Si Bueno, no, per acabar territorial. No n'hi ha més avall, ja. L'última va ser territorial. No, no? l'última és segona. Ah, és veritat. Ah, clar, el Sant Nico. És veritat. Bueno. Vinga, va, següent. Encara. Encara. A dalt, ser jugador de rol en la millor categoria on pots jugar o jugador estrella en una categoria inferior al teu nivell. És a dir, etapa de port o ara? Clar, però, o sigui... Què ha tingut moments de tot. No, però rotllo, què prefereixes? Estar a la màxima categoria, Jo l'any que rebentant els collons per jugar, el Ratchet, bro. però diu, ambiciós, tal, no sé què, o Vale. chill i rebentant-me. Però està a màxima categoria. A dalt, rol. A dalt, el teu màxim de categoria, A baix, el que et soy la polla. sí. 3, 2, 1, 100% rol. Clar, és que ja has dit que l'etapa més feliç era l'actual. Però, clar, és una mica així perquè per tenir aquesta etapa ja he provat l'altre. Ja, això també és veritat. Correcte. Llavors, un cop ja l'altre has vist el que hi ha, Clar. pues... Jo no, tio, jugar amunt, provar, saps? Trencar-te els collons, haver de currar-te... Jo l'altre que una vegada he pensat és, després d'estar aquí, poder tornar enrere i havent fet això, tornar a lo d'abans. saps? Sí, a mi Amb tam- el coco que tinc ara, tal. Sí, i he vist bueno, les clar, coses, a mi clar. també m'agradaria ser mini. El Ara rotllo... mateix. I ser selecció espanyola. I fer-li així als nens petits, El rotllo Benjamin Button, no? Que Sí, clar, clar. quan tens això, doncs ja no tens el físic. I això és una mica... Vale. Tercera, partit empatat, tens última possessió. Com a jugador, que no com a entrenador, partit empatat, et tires el triple o vas cap a dins? Partit empatat. Partit empatat. Empatat, o sigui, empat al Com a marcador. jugador, No vull ara històries de... Hi ha una C que jo us agradaria és passar-la, perquè l'últim tir no pot ser meu. Això per començar. Imagina que sí. Però no, estan tots defensats. No, jo estic claríssim, no, Passa jo tothom. estic claríssim. Jo dic, si és Tens aquestes l'ISO. opcions, Sí, tens... jo Exacte. tinc claríssima l'opció. ISO. I ara l'argumentaré per res, perquè és molt... Sí? A dalt triple. A dalt triple, a baix anem cap a dintre. Sí? 3, 2, 1, triple. Som cubans aquí, no anem cap a dintre. Que va. Triplet i que no, celebració. cau al Jo sé més que res, perquè no si... piten. S'has d'anar al tir lliure. Vaya, Si pal. faig 2 vots seguits, o sigui, Caus. no puc fer un tercer. És impossible. Bueno, i el segon ja és molt ambiciós. El segon és ambiciós. De fet, no hi ha hagut un canvi de sentit. És ja ficar nombres, saps? Sí, A triplet tirar és de el més mínim en fàcil. defenso i ja està. Col·laboració, A tirar. Fas de Ricky, que és fer una fintiki, i ja m'aixeco, sense Jo no utilitzar el voto. vot ja directament. Jo no voto. Pam. No voto. Però no votes, i si l'has rebut a l'altre camp, has d'anar... No, la passa. La passa i se'n va corrents. I la I el racó allà. I la va demanant des del camp defensiu. O sigui, ja està tan defensiu així. És increïble, és increïble. Jo fico un total de 4 tirs de 2 per temporada. Ja, tio, és que... Més o menys. És que hauries de... Hi ha un moment que fa mandra, ja. Un dia, Roger, ja no molta penso mai. hauries de baixar a l'inframundo del bàsquet, que és venir a veure... El segon. Bueno, podries fitxar directament. ja L'altre per dia un- vam fer un per partit segona. amb el segona, amb el B, Ja, però nosaltres som millors. però jo anava totalment borratxo, tio. Tu? Hòstia, puta, tens fills. Filles, tio. Bueno, perquè tenia el dinar de la feina de La teva Nadal. filla veurà això demà, tio. Ai, el No l'ensenyo, tio. Però tenen YouTube ja. Tenia el dinar de la feina de Nadal Ara tu m'ho has dit. i vaig estar pensant de no anar a entrenar. Però al final vaig dir, va, tio, tenim partit, no, s'ha de preparar bé, estem a la... S'ha de preparar bé, vaig borratxo. Jo vaig anar i vaig recordar que, hòstia, avui fèiem partidet amb el B, perquè eren pocs. I em va anar bé, tio, es juga bé... Em va ben atajat, tio. No, clar. Estava fi. Si jugues contra una segona catalana, que a sobre van últims, clar. Van últims? El Lluís No aquest? sé, van molt avall. Van, sí, no. No hi són i fem, No, però estan reaccionant, fem una menció Sí, a com un jugador nosaltres. que jo vaig jugar amb ell i jugaré de tip, que és Joan Lassús. Joan Lassús, sí. Bueno, és top 3 de I persones. aquest jugava amb tu, el Sant Nico, no? Ah, Ell juga amb mi, juga menys que jo encara,
i el millor company davantera Però de la ara que història. dius San Nico, tio, allà està Dani Juan, no, tio? Oh, Dani Juan. Sí. Dani Juan, l'hauria d'haver mencionat, què em sona tant? tio. Aquest jugava amb mi a Cadet. O a... Dani Juan, un tio excel·lent, No, és a puto amo. Sí. Un tio excel·lent. I és àrbit. O era? I àrbit, Era. Era? Ja no és? Venia, pobre, quan li tocava els partits a les 9 del matí allà al pati del Sant Gabriel, estava el tio demanant la hora. Puto pal. Tocat. Vinga, va. Penúltima. Puto amo. Aquesta és molt fàcil. Sí? A dalt, grada que t'insulta. A baix, grada tranquil·la. Sí, t'encanta, tio. Segur la puta. Després de mirar talent. Bueno, va, sí, sí. Oh, hi ha gent que no, hi ha gent que... 3, 2, 1... Grada que t'insulta, no? Ah, és que grada que t'insulta. Ah, molt. va, que t'insulta. Tots, tots. La A que més, t'insulta sempre. no, o sigui, no podia faltar aquesta pregunta tenint aquestes 3 persones assegudes en un El sofà. mateix. Ara a la següent secció parlarem molt intrínsecament d'això. Jo tinc una cosa que, a més, està Tinc relacionada ganes amb el de- Ripo, que l'any passat, quan vam jugar a casa vostra, ens van començar a insultar d'una manera, un avi, bueno, a mi em van dir puto xulo, i pijos de mierda. Sí, pijos de Tenim mierda ja tiren molt a Pijos Hi Sant ha Cugat. aquest d'això, aquesta. tio, hi ha Sí. aquest d'això. Tiren molt aquesta a Sant Cugat. Putos pijos, Sí, tal, sí, no sí. sé què. Sí, aquesta es tira molt a Sant Bueno, Cugat. és que al costat, tothom que ve jugar contra nosaltres ja pues, perd la comparació de pijisme ja contra nosaltres. Contra A Ripollet? Tio. Sí. És el club més precari, som el club més precari de Catalunya, tio. Bueno, ara jugava a una pista... És que no, decent. bueno, juguem a una pista on no entrenem. Això està... Juguem és fora veritat. tots Cada els partits. Això és increïble. Una cosa increïble, Això fa mal. Però jo, a Supercopa no sé si jugar al Berneda. no ens deixen jugar allà, tio. Per tema de línia. Però a l'Ipsi sí, i a Esparreguera. Sí, Esparreguera també. Sí, Aneu a Esparreguera, no? Sí, sí, Sort. sí. Sort allà. Però pensava que m'hauríeu googleado el partit contra Esparreguera, meu, tio, aquesta setmana. No, jo No sé, vaig fer... No hem arribat a Vas fer... 5 de 15 de 2, Mira, t'estàs agradant, has mirat a la càmera i tot, tio. 5 de 15 en tirs lliures. Pensava que el trauríeu aquí, tio. No, jo No els són tirs lliures, els tirs lliures sí que vull, sé que em porta 62%. Però un dia vaig fer 5 de 16, un dia. 5 de 16, eh? Bueno, quan juguem en contra ja sabem el que hem de fer. Portant tants anys al quatre bàsquet... Ara, no, mira, ara... I no No, insultar perquè perquè ficarà 15 A mi em va bé, ara. Perquè ara em fan faltes i... Clar, un dia, ha de vindre, Ja. ha de vindre a Sant Cugat. Ah, vindre a Sant Cugat. Després de Nadal, primera... Dona'ns una tipa. És la Jo vaig primera? del Ripollet. Sí, sí, De sí. Ripo. Jo vaig del Ripo full, tio. Però què t'ha passat amb la West, tio? No, jo soc un alma libre. És que no és Però un moment, però si tu ets el... no comenteu els partits. Sí, Com ho saps? Sí, Home, em va passar... Això és secret, tio. No, el Trencs em va passar... sí, que et van dir. nosaltres Tall. tres. Som nosaltres Que tres. em mencionàveu allà, tio. Però això Hi havia el debate, no?, amb Això, Violino. això, jo et vaig dir que et fitxaria al Fantasy. És veritat, ho vas dir. Et És van que a dir- més em deixàveu bé, no sé per què m'ho han passat. Et Sí, van dir perquè coses no molt vol- maques. Sí. Coses molt maques et van dir. I ara entrarem quan et vam dir coses no tan maques. Correcte. Et vam dir de tot, tio. Tiro l'última? Sí, tira l'última. va. Vinga. Vinga, va. Partit discret a dalt i fiques buzzer beater o et rebentes viu i no hi ha buzzer beater. Important si Però tu guanyes guanyes el partit, això eh? guanya. Les dues opcions guanyes, el partit. Sí, sí, sí. Ah, en les dues guanyes. En les dues guanyes, en les dues guanyes. Et rebentes a baix. Et rebentes a baix, però fiques 30 i guanyes de 20, Vale. partit discret, 5 puntets, però fiques un tir a l'últim segon per guanyar. Aquesta és la de... Aquesta és la Madal, no? Madal. Bueno, no us dic el que... Madal és buzzer beater. Sí. Vale. 3, 2, 1... Prefereixo aguantar-lo. Jo crec que Jo no estic de baix, tio. aguantar-me, també. Jo també. El moment aquest que el No, però, fiques tio, i però a tornes més boig. demostres tot el partit de merda i tal, Clar. i l'última nyec, eh? Exacte. Això és És veritat. difícil, eh, tio. Suposo És la més que agafar- difícil, de passi. Xop, xop. Aquesta la fa el base de Ho fan Lloret. els elegits, eh? Aquesta és la del base de Lloret, el Kevin. Kevin Gaston. Hòstia, Kevin Gaston Hosti, però va, Kevin. a Sant Cugat va ficar 2 punts i va ficar... Nosaltres igual, però si nosaltres I a ens vosaltres ho fem igual, us va fer el Però mateix. nosaltres ens ho va fer fora de temps i de 2 i la van donar dins de temps i de 3, eh? Tampoc Van plorem, robar, ens ara, van Vilanova, robar, que... no, vull dir, tio. Està a Twitter, això. Ens van robar. Els Hem dos de dir, que- de sí, té raó. Té raó, té raó. Tu has vist la jugada? Jo ho he vist. Sí, jo també l'he vist. Ens van robar, però bueno. Jo ho he vist. Els dos que han jugat a FEP han votat el mateix, eh? Els altres... Ell també ha jugat, de fet. Jo també he jugat a fer, eh? No m'ataballis. Ah, Eva, és veritat, clar. Sí. Però no consolidat tota la temporada. No. Però bueno, he jugat. També No he dic, jugat. us vaig a dir que No, no he fet un, està allà. un buzzer beater guanyador Set partits mai, els he eh, jugat. tio. Mai, ni a categories inferiors ni res. Va ser Twitter, no? No. D'allò de ficar-la i guanyar, no. És una fita que et falta per complir? Hòstia, però és que ha de coincidir. Calla't la boca perquè ara ho farà el A Sant Pastres. Cugat, Ha de és que coincidir. serà la típica que ho fa No, tirs a lliures Sant sí, Cugat. tio, tirs lliures sí. I ens el dediques. Tirs lliures És sí la que típica fiques que per fa Sant guanyar. Cugat i Hòstia, farà un Aquest fin de pal m'ho he de muntar terrible. per vindre a aquest partit segur, veure-ho, tio. Direm de tot.
Bueno, és que ara ja no... Ara em farà riure, tio. Ja no, Clar, ja no es poden enfadar. Som col·legues, tio. Ara som col·legues. Vosaltres dos més, sí? Ha dit Ruchi, però no passa res. Ja estic. Ja està, és l'última, no? Sí, sí. Quina és la següent secció? La meva. Aplaudiment per Fernando. Sí, molt bé, aquesta és la secció. La plata o plomo. Ara anem a parlar una mica sobre diferents temes, però abans de començar això, vull que incidim una mica, perquè posem context una mica a la gent, sobre el que va passar i per què ens vam conèixer fa un any. Aquella tarda Però, per clar, tres. nosaltres sabem el que va passar del que vam veure Des de la grada. Correcte. com a involucrats directes en d'esto, però vull saber, tu, com ho vas veure en aquell moment. Vull que expliquis la història a la càmera i que els diguis què va passar. Però A l'audiència. no us deixa gaire bé. Bueno, tio. veure, El que recordo jo, No passa I si res, algú no va passar Ho així, desmentirem. no m'invento aposta. I si va passar i ens deixa molt malament, també ho No diré que és desmentirem. mentida, no m'agrada. Però pot ser que m'ho inventi, però no és aposta. Tu tira, tu tira. I vull que fiquis... No, veu estar tot el partit dient-me cosetes. Però hi ha això actors tot implicados. Actors implicados també. O sigui, No, hi havia el Lluís al costat vostre, m'ho ha dit ell. hi havia més gent, hi havia més gent. Bueno. Pista. No, però Què hi havia? No me'n recordo, tio, jo no sé, tio. Estan dient Bueno, cosetes. ara després, m'estàveu dient coses, no? Sí. Sí. I a un tir lliure, sí que quan va callar tothom, no? Sí. Allà em veu tirar allà això. I quan va acabar el partit, a mi em va fer gràcia per això, tio. Però què que et vas no- Apaga tirar? el Twitter, apaga el Explica Twitter. a la No, gent. jo no ho sé, no els coneixia. Ah, Jo no vaig veure ni les cares. El detonant va ser apaga el Twitter del niño, no el meu. Jo et vaig insultar una mica, però ja està. Ja, però ho vaig sentir, això, tio, però... Ha volgut passar desapercebut, el cabron. que em va tocar els nassos és que a la primera part vau estar calladets, a la primera part. Cagatis, no? Segurament ja estàvem. També No et hi dic éreu? que hi ha 95% de probabilitats que veníem de despertar-nos feia 5 minuts abans de ressaca. Ah, Que però- era normalment dia de ressaca de pavelló. Però primera part potser portava 20 i anàvem guanyant, no? O sigui, i dic, els fills de puta aquests. Ara venen, Calladets, I a la segona part, doncs vaig perdre, no? No sé. Sí, ho Sí, sí. Vam perdre. Va Perdre... Però bueno, el partit va estar allà, vam tenir una mica. Sí, sí. I llavors aquí dic, ara sortiran els valents aquests. I dic, però ara al final del partit diré, a veure, què passa, tio? I vaig venir a dir-vos què era això i us vaig veure corrent allà, com unes no. rates, A dalt de els cagats. dos, a dalt de tot el pavelló. Cagats, Sí. us veu cagar. I el No. Lluís Trencs m'ho reconeix que us veu pirar cagats. Jo vaig fer la típica perquè... Estàveu a dalt de tot, Que jo em vaig això sí. sorprendre perquè Això és jo mentida. tampoc... Jo no anava a saltar a la grada. No va ser Això així és del tot. mentida. Veu cagar. Això és mentida. No va ser així del tot. Però em vaig... Estava a la mateixa grada i ens vas dir què? I jo, No. jo ja t'he dit el que t'havia dit i vas marxar. Ho va dir? No, però jo vaig dir... Et vaig dir, ja t'ho he dit No, tot. veniu, digueu-m'ho ara. Veniu així, no? Algo així, i veu dir... Va fer uns cagats. pujant les escales, jo això ho recordo. Jo li Pujant vaig les dir, escales, ja t'ho però he dit. ràpid. Però ràpid, les escales vas pujar ràpid. Vas pujar ràpid, tio. Et vaig dir, ja t'he dit tot el que t'havia dit. Ara que s'ha acabat el partit ja està. Ja, Jo no ja sé si no li- et vaig dir, pues jo no. Jo no t'he dit el que t'havia dit. Jo recordo que ja estàvem... Tu estàs jugant. O sigui, ella estava més a baix, jo sí que ja estava com una puta rata de tot. I, o sigui, ella es va acabar parlant amb no sé qui. I jo t'estava veient venir ja i dic, Riri, pirena, no vull problemes. Pirena i o sigui, estava parlant amb algú i jo em dic, espera, i jo, mira, se ve? No, perquè havia passat alguna cosa, tio. A l'Speaker no sé si li va anar a l'olla, tio. Sí, Va dir alguna cosa. És el millor del món. És el millor speaker de Supercopa Però segur. una cosa, no, va dir alguna cosa que es pot dir, però no per megafonia, va. Correcte. No, és que a l'speaker Ho fa deixen sempre. ales de... I ara hora, falta! Però sí, tio, i va dir alguna cosa Sí, sí. Li agrada molt la de... Hòstia, el Nori porta més faltes que l'altre. Sí, no sé. 5 a 1. Sí, faltes. sí, sí. Sí. Fill de puta, ja heu vist el Algo marcador. així, tio, va dir alguna cosa i... I la bueno, fuera, ja fuera va estaven ser molt bona, calentes, també. No sé què, i... O sigui, és un llavors, hooligan, és un Vam hooligan... anar a dir-li alguna cosa al de la megafonia i després em vaig en recordar. Hòstia, aquells també m'han dit alguna cosa, tio. Sí, perquè va haver alguna cosa... O sigui, va passar alguna cosa també amb el de la megafonia. O sigui, no vam ser nosaltres només. Sé que es van Segurament enganxar li també van amb Si el... hagués sigut sí, algo crec que que li li van hagués dit tirar alguna alguna cosa als àrbits, no, però crec que ens va dir alguna cosa nosaltres. Jo què sé. Jo només et vaig S'havia tirar tirat que... un, o- Jo només et vaig tirar que parlaves bastant amb els àrbitres i ets un tio que parla molt amb els àrbitres. Molt. Llavors per això t'ho vaig tirar a la segona part ja. M'acabo de recordar, a l'amistós que vam fer a principi de temporada, que ens va pitar l'àrbit aquest Però sordo jo amigo. vaig ser el més tranquil allà, tio. Vaig estar conciliador, cabron. Bueno, tranquil. Es van expulsar l'Antonio, no? Sí, el vam expulsar perquè... Bueno, és igual. Bueno, va ser el... Va haver-hi una frase teva cap a l'àrbit que jo vaig pensar, hòstia. Què li vaig dir, tio? No es pot ni I dir. vas Papi, començar a dir, sí, ara vacila'm. Jo pensava, Però era un li fotrà un cop de puny, saps? Era un àrbit sol, un home que pot dir, mira, estic sol i un partit aquí amb aquest contacte, però això. I t'ha de vindre a Però li vas allà i em va dir...
no sé, però pitar, aquesta l'has de pitar. I em diu, ja l'he pitado, però ens havia pitat la falta després de nosaltres. Ja l'he pitado, no? Algo així. El paio, tio. Però tu Bueno, de fet, va ser el partit que el seu entrenador amenaça al primer quart de... Sí, de nos pirar-se. vamos? Sí. Nos vamos. Vale, son de... Gavi, nos vamos. Sí. Nos vamos, Tranquil, joder, portem un quart. El pobre xaval està aquí pitant. Això ho va fer a Lugo, de Martínez, aquest fin de passat, també. Ah, sí? Sí, es va seure al terra. Vau fer Va la ficar el cul al terra... No, No, el partit de això va Lliga. fer- El partit de Lliga. Va ficar el cul al terra, es Me va siento seure... aquí, no, això, tio. Sí, I és així. veritat. No sé si un entrenador que té a l'Olaguibe a la plantilla pot Ja. dir res, tio. No pot dir res. Calla la boca, tio, i... O la Guibe és una persona que pot vindre aquí un dia, Sí, Que bueno, pot vindre aquí un dia. potser ens fot cops de puny a tots. Sí. Sort que no ha vingut el mateix dia que jo, tio. No es porta bé? Bueno, ell no sé si es porta bé amb mi, però jo l'odio a muerte, tio. Te pitas, un ragazet, És que no el conec prou bé, Ho dic però potser perquè no ho hauria té un dit any amb més que jo. Llavors, tota la vida aguantant... Però està Però aquí. mires i, joder, contra l'Olaguibe, tio. Bueno, t'estàs jugant al nas cada Sí, vegada sí, que sí, jugues amb sí, ell. Sí, 100%. No està mola, clar. tio. És veritat. No em mola que tingui bula, tio, que no el Creus- fotin al carrer. O Els sigui, àrbits creu a no tinguin línies. allà. Creu a línies, tu creus? Sí, Home, Home, amb tio, la i tant, Ripollès va bastant. agressió per partit. sí, sí. I tant. Jo l'altre dia, Llavors- a una lluita, em vaig tirar al terra amb Olaguibe i li vaig agafar el braç sutilment. I bueno, noto la mirada Olaguibe així, em vaig aixecar i vaig pirar Aquest corrent. no ho veig, tio. Però em vaig L'any aixecar i em vaig marxar corrent. Home, no era bona idea, tio. L'any passat contra Barberà a mi em fan fora per dir-li el que penso d'ell. A l'Olaguibe? Sí, sí, sí. Hòstia, els has de tenir quadrats, Els per dos dir-li. fora. Bueno, jo sabia que allà al mig no em mataria. Bueno, o sí. O sí, Però l'Olaguibe Però mai també saps. sabia que puc córrer i no m'atrapa. Això és una cosa. Clar, aquest és el que vaig Tenia tirar jo, vaig la començar a córrer. sortida, la tenia vista allà, on estava la sortida per allà, si havia de córrer. Hòstia, per anar perillós, sortida única. Sortida única. Hòstia, has de saber que has d'estar tu al No, camp la més tenia proper. controlada, tio. Tot en tot moment, jo li deia les coses i anava mirant, bueno... I fer la finta, vaig no? marcar aquí. I jo comença a la No, estem parlant de diferents temes. Sobre el vull parlar i que ell m'expliqui el que va Ah, passar. sí, això és la teva secció. Parlar. Va, ok. O sigui, ja ho vam parlar. Però bueno, ha passat el que vaig dir jo, no? Sí, Va sí. passar, no? Més o menys. Ara avui que entrem en un altre tema que en els últims mesos hem estat xerrant, que és que m'expliquis de veritat el que va passar entre tu i el fascista d'Antelo. Vull que m'expliquis una història que no haguem pogut veure a Twitter i que sigui censurable. No, censurable, ja no hi ha res. Més censurable que això. Vosaltres imagineu-vos la que explico a Twitter. És que som heavy, infantils és o heavy. cadets de primer. Heu vist? Explica-la una Jo no- mica. jo no perquè- És bastant heavy la teva experiència. Bueno, és que la l'explica primera que jo no- concentració que jo vaig amb l'Espanyola, que vaig de Ripollet, no? Llavors tot és... Bueno, clar, anàvem al gimnàs, tots feien peses i jo pues, no sabia com anava res. Vull dir, jo estava allà Clar, com... clar. Bueno. I em posen a l'habitació amb ell, que era un poble de Castilla y León. Quina mala Íscar, sort, eh? no? I Allà com una ha concentració. acabat sent regidor de Múrcia, tio? Bueno, ja el personatge... Espera que acaben les tres. Bueno, això. I bàsicament, pues, un dia de la concentració ens deixen sortir, que això ja em va semblar increïble, perquè jo encara no sortia de nit ni res, però ens deixen sortir. Perquè éreu Jo vaig infantils. allà, si aquí s'ha esto, s'ha esto. Però cadets. Cadets, Cadets de primer... I vam sortir a un bar d'allà del poble, bueno, això. I tornem, i entro a l'habitació, i estava com tancat, això, i pico, i obre l'antena i em diu... eres tu, tal, passa, passa. No, em va dir, vete. I com que vete? Era l'hora que m'havien dit. Jo ja com un rellotge. No, sí, vete, no sé què, dic, que no, que és l'hora. Entro i tenia una tia allà dintre l'habitació. Hòstia. Hòsties. Piri boig. Una tia, bueno, una tia allà al poble, no sé, suposo que va dir Juan el Madrid i hi havia grupis ja allà. Bueno, i es dic, Antelo, tal, entro, bueno, que se vaya, tal, estem allà parlant i de cop pica el delegat, tio, Antelo, que sé que hay aquí alguien, no sé què. I li diu a Antelo a la tia, debajo la cama. I jo pensava, la tia dirà que no, tio, això, i la tia cap a dins, i entra el delegat i diu, Antelo, ¿dónde está la chica? ¿Qué chica? I jo m'assento allà, així, i diu, ¿qué chica? I pensava que al final li diria, i el delegat comença a mirar per tot arreu, tio. Al lavabo, tal, i dic, I no va mirar sota el llit? i van ser com un minut i mig, i jo pensant, però la trobarà, i el tio no deia res, tio. I quan ja veu que el delegat va estar a punt de mirar, li diu, vale, sal, li diu. I surt la tia, tota plena de pols, aquí, superhumiliant. Y allá digo, bueno, ¿qué pasa aquí? Y al delegat le digo, bueno, ¿estás bien? ¿Necesitas dinero para el taxi?
el delegat li diu a la noia, i diu, no, viu aquí, no sé què, diu, vale, pues vinga. I la tia se'n va, i jo dic, bueno, ara ve quan el fan fora, no? Bueno, perquè se salven totes les normes, totes, no? Y le digo, bueno, Antero, esto no lo vas a hacer, que tal, esto queda entre nosotros. Madrid, ¿no? Esto queda entre nosotros, ¿no? No sé qué, tal. I tu davant, mentre li deia això. Sí, y bueno, no va a pasar, esto no ha pasado, no sé què, algo així, tio, i espera, i ja està. I allà jo vaig veure que, bueno, ell no era el bo de l'equip, sinó que era el jefe, tio. Sí, el cabecilla. De Jesucrist. Era, bueno, aquest al Campionat d'Europa cadet ella té portades de gigantes, de el nuevo Novitsky i tal. Sí, Samat. Sí. Ara, i regidor de vots ara, O sigui, tu vas anar a campionar... O sigui, tu vas estar absoluta, espanyola. Sí, Campionat d'Europa, a cadet, sí. Samat. Hòstia, Déu-n'hi-do, De fer Ripollet, saps? Clar, i era tot superformal en aquell moment, també. Bueno. Sí, això deu fer 40 anys, més o menys, no? Això... Anàvem amb roba austral, tio. És una marca ja que... Les tens guardades? És com la típica Meiva. Com a bon català vaig canviar-ho tot, tio. La típica, És el que Vas a un campus a Tortosa, canvies la roba. És que se veia nova. Era la roba típica. d'Itàlia, Era la meva a segona més m'ho pregunta. canviaven, tio. Representar Espanya... Va ser duríssim, tio. A sobre toca el Campionat d'Europa a Madrid, tio. No podíem anar a Montenegro, no, a Madrid, banderes espanyoles, tot el punt. Tothom allà, Mon ole. pare allà així, a la grada, tio. Totes les banderes. I el teu pare amb una ratada amb la senyera, tio. El meu pare, bueno, allà, fora, home. Clar, és que ara enllaço això amb el següent tema que volia parlar amb ell i la pregunta és... Clar, jo he passat molt de temps a Ripollet, a la meva infància, perquè la meva àvia vivia allà i tal. Jo conec Ripollet, la meva mare és d'allà, li faig moltes bromes d'això i s'enfada moltíssim. Jo soy de Ripollet. O sigui, tu ets l'antítesi del que és Ripollet, tio. Jo tinc cosins allà. Són gent, tio... De barri, de barri. Me'ls estimo moltíssim, són els meus cosins i són la meva vida. De barri, de barri. Però són tios de barri. barri. Molt bé, això perquè no sabia... Sí, t'he dit de barri 4 vegades per si acas no tinc... De barri són tios... Hòstia, se les saben totes. No dic que tu no te les sàpigues, segurament ets més pardillo, però... Hòstia, No, jo soc... tu ets un tio català, ets un tio... la teva, diferent al prototip de persona que hi ha a Ripollet. És la realitat que tenim. No ets un tio de Ripollet, tu. No, Ets un no. tio molt més de... I en La canvi, Bisbal de l'Empordà. I en canvi, tio... Sí, m'agrada molt Bisbal de l'Empordà. La Bisbal de l'Empordà, clar. Va parar amb l'estelada, no? A mi t'encantaria jugar allà, tio. Oi, li vaig dir al Rofes, tio, a l'entrenador, li vaig dir... necessites un base o Parlar alguna cosa. com un bon jugador de bàsquet que és parlar d'una persona com si jo el conegués. No, bueno, conec d'aquí d'això de jugar contra ell, li vaig dir, tio, necessitem un base aquí. Jo vull portar l'estelada aquí. Clar, tio. Però sóc un reducte... Jo sóc com... Els que som allà som com el poble de l'Astèrix, tio. M'agrada dir això, tio. Però creus que ja de sou com No, un... és una batalla perduda. Perdudíssima, Bueno, però ja ho sabem. Però El aneu nostre a tema els pinetons a fotre-us uns trates i... Està fora, tio. Però ara ja, entre quillos i... Bueno, hi ha de tot allà. No m'enganyis. Jo ho he Menys vist. catalans hi ha de tot. Ja. Fas de profe a Ripollet. Bueno, són catalans també. És que ara a veure què he dit. Faig de profe també. A Ripollet. Això és important. De quina educació física tens Educació pintat? física. Si tenies tota la pinta. Física. Pues jo hagués dit Clar, un filosofia català, o història. Gimnàsia, tio. Gimnàsia. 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 Amb 2 N, gimnàsia. Gimnàsia. El primer quan tinc els alumnes, primera diapositiva és el meme aquest del Drake, que fa així, així. És gimnàsia no i educació física sí, saps? Ets un profe d'educació física que fica diapositives? Primer dia, Sou tio. odiava, tio. Jo no No, diapositives no fico. Però no sóc de partidiqui, també. No. No sóc de partidiqui. O sigui, hoy furbo. Està bé, no, però No està sóc de bé. partidiqui. La pilota, no, avui. Però ha canviat el tema, Si un dia he dit, va, avui lliure i tal, abans, quan ens tornàvem bojos, va, partit de futbol, Clar. i ara s'acaben avorrint, tio. Clar, quart de l'ESO ja... Estan més... Diuen, vale, pues no, està tranquil·let. A TikTok. Si no els hi montes tu alguna cosa, tio, s'asseuen allà al banc, tio. És una merda, tio. Ja, aquella edat ja... Així, Treuen el mòbil, tio. no poden treure, però... Ets un profe molon. Té tota la pinta del món, tio. No, tio, no. No. Ets sèrio? Hi ha un tema... Bueno, no és que no sé, és que no vull rajar, tio. A veure arriba, això, tio. Ens veuen 100 Serà un persones. podcast de broma. No, però ara tindrem no, 40 no, més. ja. Tindrem 40 més, que són els seus alumnes. La meva família. Perquè, també... Perquè em googlegen, tio. Clar, i un ho veurà, grup de WhatsApp. Clar. Mira el que ha dit, no? Mira, m'ha dit que és un No, cap. jo em dedico al primer mes ser molt cabron, molt autorista. Està bé, això. Marcar línies. Perquè
venen d'un profe pues, que no, bueno, direm que no és tan autoritari, no? Que és més de partit. Llavors, el primer mes és de machete. El primer dia, Si no, el primer jo dia soy atletismo. cachondeo. El primer dia no, atletismo. Curs navet, Sí. tal... Fas proves físiques? No faig, això s'ha acabat, tio. Ah, ja no es fa Sí, això. esteu antics també. Som grans, som grans. grans, Sembla que no, grans, però... grans. Això va ser l'últim podcast. El tio. pitidillo, Vam estar allà, eh? som gent gran, tio. Ja No no tant com tu. pots... Ara si fas allò, curs navet, gent vomitant allà, doncs tens el pare el dia següent, et denuncia, tio. Ara s'ha d'acabar això, tio. Joder. Sí, ja, això tu ho has notat, no com a profe. tio. Des de Cooper. Jo com a entrenador ho he notat. A mi de petit m'entrenava gent que m'escopia i ara si dic una És paraulota veritat, el d'aquí de Sarda. també em va escopir. A mi un entrenador em va escopir. No, però jo he pensat, a mi... Sense voler s'ha dit, però m'escopir. Jo d'alumne he vist fer coses a profes que si ara ho fes jo una... Clar, estaria, estàs fora, estàs sortiria foríssim. a Twitter, sortiria... A Twitch. Denunciado, a tot arreu, denunciado por tal, no? Ja, és que aquestes coses... Profes que agafaven a un Els tens estampant encantats. contra la paret, no? Tu molt heavy, Jo estic de passant. petit me'n recordo al pavelló estàvem tots allà a una paret i estàvem parlant i l'entrenador rebentar-li una pilota al cap. Ah, jo ho faig, això, com a entrenador. Ja, però... Sí, però no rebentar-li No, la però pilota. escolta'm Però no li una cosa. rebentes, tires... Clar, tio. Ah, no, jo I li- sobretot les paraules. Perquè T'has de cuidar jo- les paraules, tio. Jo el Si no, Coixeró... una agressió no li faràs a un xaval. El Coixeró... Molt bé, A Levin... No a Levi. Però li tira. Estava parlant... No. Estava parlant, mentre jo estava explicant, em vaig girar i de punta a punta de la pista vaig agafar i vaig tirar la pilota amb totes les meves forces, li va donar la panxa i el nen es va ficar a plorar. Bueno, Us clar, juro que en aquell moment vaig dir, em fan Està fora. fora, tio. Està denunciant. Em fan fora. I no, el xaval es va callar i em va dir perdó. Es va callar perquè... veritat. Perquè si no el rebentava. No podia respirar. El paradeta passant, no. No podia respirar. Bueno, El nen... Gelus, tio. Perdó, li va dir. No? No, clar, això és un tema que no sabíem, el de profe d'educació física, i és un tema que li podem treure molt suc, i és veritat que sembla un profe molon, tio. Sí. No, al final del curs sempre em diuen, això, el típic, a la graduació, em diuen, semblaves una cosa i al final, no? Al final m'has agradat, Has molat, no? Al Et venen a veure els partits? Algun sí. Perquè, Hi ha algun que quin juga col·le amb el és? Ripollet. El Palau sí? No, Sí, Lluís Ripollet. Companys, eh? Ripollet Ojo, a no Ripollet tenim. tenim Institut Lluís Companys, Eh, Estic i- trencant tabús, tio. Però... Ningú sap qui és Lluís Companys. No, òbviament que no. Es pensa que és un jugador de És que- Lluís Companys... Veus, per exemple, hem de tindre molt cuidado amb el que diem, Lluís perquè Companys. a veure si ens fonaran. Però, clar, ningú alumne teu sap qui és Lluís Companys. Tenia por que Seguríssim. em digués, Lluís Companys, algú que hagi sentit a casa, Lluís Companys era un golpista. Un golpista. Anava a fer una broma, però jo me l'hauré callat. No, algun Jo- dia m'he hagut de callar perquè m'han dit, mi padre és guàrdia civil, algun alumne, això és que m'ho he callat. No, però segurament... He estat a punt de dir, Tu després, No, quan acabes júnior, on marxes a jugar? quan acabo júnior firmo contracte amb en Manresa un 2+2. Tu ho he... Això ja és de pro, eh? 2 més No, 2. no, 2+2. Bueno, es firma això. Cinco. I no va acorde amb la pasta que em pagaven. No. I m'envien, vaig cedit a Olesa, Penyarroll. un any. Olesa El primer any no. Olesa m'han dit males reviews, eh? Sí, hem de parlar d'això, eh? Sí. És la segona pregunta. Hi ha dues preguntes més. Ah, M'han- sí. m'han parlat A l'Alien, no? Ens ho van dir l'altre dia. Sí, va, les dues Algú de següents van... Rico, ens ho va dir. Però això ho deixem per la següent perquè Sí. van terminar Però això. la meva pregunta anava a que tu, quan tu estudies INEF, Sí. i de mentre estàs jugant allà a Olesa. El que passa és que firmo el 2+2 i faig els 2 primers anys a Olesa. Per el primer any no jugo massa, acabo jugant 20, però hi ha partits que jugo 35 i partits que jugo 5 perquè comparteixo posició amb Sergi Llull. Llavors, quan Sergi Llull... Qui és? Un matat. Hòstia, La següent pregunta que em fareu Hòstia, és... veus? Molt bona aquesta per fer una pregunta més. Sí. Sergi Llull, quan vam al primer equip o així, no veiem nosaltres, no? O sigui, va de viatge, no sé què, llavors jugo 35. I els partits que ve Sergi Llull, doncs jugo 5. No sé, no? Llavors jo demano al segon any doncs, quedar-me a Eva perquè bueno, he jugat així. No? I quan acaba el segon any, que ja he jugat i tal, em volen renovar el +2, que era... Sí, sí. Player Però em volen option. enviar, no me'n recordo si a Gijón, a Le Plata, no sé què. Vaya pal. I en allà jo em plantejo, bueno, clar, si me'n vaig a Gijón, què faig amb Minef, tot això. I al final, parlant a casa, decidim pues que no fem el +2 aquest a Manresa i em quedo aquí i, bueno, em quedo a Eva i acabo la carrera. I et quedes... I em quedo a Olesa mateix, però ja no vinculat amb Manresa. Vale. Ara mateix prendries la mateixa decisió? No ho sé, tio, em va quedar d'això.
Em va quedar una Pregunta mica... trampa, clar, perquè ja tens més informació. Em va quedar una mica, no, em va quedar una mica el... Sí, no ho sé, em va quedar una mica això, però m'ho he passat molt bé, tio. A Olesa m'ho vaig passar bé. Olesa era Eva, no? Has dit? Sí. I Penyarroia has dit o no? El segon any ja vaig estar... Llavors vaig estar 4 anys a Olesa. Hòstia. I vaig estar 3 en Penyarroia, I bé o no? que eren els 3 primers de seu com a entrenador. Déu-n'hi-do. Però bé, no? Si se veia diferent o què? Diferent... Bueno, estava molt més grillat que ara. Ara ja se li veu una mica, no?, el caràcter i tal, però estava més grillat. I era un entrenador de jugadors. Pensa que tenim a l'equip Roger Estaller. Hòstia. Hòstia, El tigre de Sants, no? Jo he jugat amb Roger Estaller. El tigre de Sants, és un bàsquet, company no? meu d'aquí. Pre-Covid, Valentí Holgado, gent així que havien jugat amb ell. Ja. Llavors, clar, era molt diferent. Era un territorial, però a Eva. Clar. Sí. On van els elefants morts ja a retirar-se. Clar, bueno, l'últim any pugem. Tu no ets un Tenim elefant equipàs. mort, tu ets un bebè elefant. No, llavors jo allà era al revés. Jo era el xavalillo. Amb il·lusions. Amb veteranos cabrons. Oh, Sí, no, queien molt bé. Això és un, això Un altre és un tema, baúl tio. que es pot obrir, eh? Aquesta la faràs tu, perquè... Què és un veteran cabron? Tu que has No, perquè viscut a un mi ara, veteran... a nosaltres ara ens han dit Sí. alguna vegada veteranos cabrons, no sé, per dir-li, tio, passa-la al veterano. No? Sí. I això és I molt me'n recordo i dic, però si en aquests xavals Si que me'n se'ns cagaven al queixen- pit, no? Bueno, jo, rotllo, està carretón, sortien 2 veteranos i jo sabia que si la passava aquell se'm cabrejava l'altre, tio. Vull dir, gent molt cabrona, tio. Vull dir, ja. Sí, sí, bueno, clar, és que abans... Anem enllaçant una mica amb la següent, que és que fa una setmana, no? O així vam sortir bueno, Vam sortir a prendre alguna cosa, no? sí, unes fantes. A divertir-nos. Algo suau. Però es pot divertir sense alcohol. Entre Aquarius i Aquarius, el que vam estar parlant va ser, hòstia, amb un company teu, ex-company teu d'equip, que Olesa no havia complert al 100% el contracte a nivell Mònica, a nivell cash. L'últim any d'això, pugem sense cobrar els últims 5 mesos. Hòstia. What the fuck? I bueno, això em va permetre anar al viatge final de carrera a Riviera Maya. Perquè com no estava cobrant vaig dir, pues jo me'n vaig. I me'n vaig anar 10 dies. Ja. A Riviera Maya, que això està bé. Bueno, Això està clar. bé. Clar. Però, bueno, el club ja acaba desapareixent, perquè l'Olesa que hi ha ara és Nou bàsquet Olesa, sí, sí. Van acabar venint al pavelló, ara és municipal, era seu, el van vendre, va desaparèixer tot. Però van fer la típica de cada setmana tenim una reunió, no, esta setmana cobrem. Aquesta setmana rebem una subvenció, no sé què i tal. Sí, I era mentida. Però bueno, vam acabar pujant i... Sergi Llull no cobrava? No, però Sergi Llull va ser el primer any. Ah, vale. Ja no està, ja, això va ser l'últim any. I hi ha una bona que l'any passat em torno a enfrontar contra l'Olesa, no bàsquet Olesa. Que, bueno, l'Olesa, que Sí, és un altre sí, club, I clar. et va rebentar, no? No, i me'n recordo que estic, al final anem guanyant, estic tirant uns tirs lliures i de la grada m'estan dient de tot, tio. Però de tot una senyora exaltadíssima, Ah, sí, no sé no? què. Me suena. I hi havia ja Fontanals, Pay me, que Fontanals jugava, o l'Albert sí. jugava amb mi, hi havia l'altre, també el coneixia. I en allà, mentre estic esperant per tirar tir lliure, li dic, bueno, aquests d'Olesa que em paguin el que em deuen, i després d'això. I l'àrbit em pita tècnica, tio. Tècnica, tio. Me debéis dinero y me pidáis técnica. Puc dir l'àrbit o no? O li vas dir- No dic l'àrbit. Digue-ho, no passa Pues res. tu fas scouting d'àrbits? Quan No, surten no em sé els noms. la designació? No, ho miro. Tu No. te'l Sí, saps això és tot, molt de batarà, ja. El dimecres es decideixen Com els és, partits. com és? Descripció física? Després t'ensenyo la foto. Vale. Quin perro. Els dimecres es decideixen els partits. Bueno, no es decideixen, però... Sí, ho té estudiadíssim. O sigui, jo ara ja puc mirar quins pita. Tu mires qui et pita i saps de quin pal anirà el partit. És Això molt sí. de perro viejo, això, Molt És heavy. next level, Ma vida he mirat un nom d'un àrbit. Una Només vida per, tècnica per dir-li només a per dir-li un coses des de la Si grada. te en pasta, això és una vergonya, tio. A mi em van deixar deure 3.000 pavos. 3.000 paus. Jesús, vaya fills de puta. 3.000 són 3.000, eh? 3.000 I no, pavetes. però via jurídica no es pot fer res. Clar, però era com allò, t'ho pagaven en negre... Però pensa que això era el 1975, eh? Vaig a buscar els àrbits. 2000... 2.000 res. 2.000 res. No sé, tio. 2000... Avui he mirat que 2002 eres cadet, pues... 2008, poder... Sí, era jovenet, era jovenet. Hòstia, Déu-n'hi-do. Que sàpigues que el mateix tio que ens va dir això, ens va dir que et diguessin cabezón. No ho hem fet. Més que res per Bueno, si... no ho has de fer ara. No, jo no l'he dit. He dit que el xaval m'ho va dir, més que res per si us parlar amb ell i dir-li que aquí. Però qui va ser, tio? Digue-m'ho, tio. No sé com Bueno, és un campió de concurs de mates Sí, de la Copa. és veritat. Hòstia. Ah, tio, però... Bueno, un papi cabezón. Jo Vinga. després no li passo i ja està. I segon, bueno, per últim ja i per acabar això, anem a entrar en un altre tema,
hòstia, ha jugat amb Sergi Llull. I al final jo crec que tu ets una persona... Bueno, ara I no Pau sé si és Ribas. Sergio, ja. Sergio Llull. Sí, Llull. ara és més Sergio ja, Sergio Llull. O Llull. Jul. Llull. Increïble, això. Jo tinc la sensació... Jo tenia molt bona relació. Però no em crec que amb el tipus de persona de fi de puta encobert. És ell, perquè és un fi de puta encobert. Ara, per què? Perquè és a Madrid. A mi em cau molt bé. O sigui, a mi m'agrada molt com a jugador. A mi no. Però és Tinc un un fi de problema, puta. tio. Tinc un problema amb el... Clar, tio, et queda molt bé i ara sabem com Que jo ets. tinc el rècord. Ets un rajatore per Twitter. O sigui, Llull és un caramelito per tu. I no ho faig. No ho fas, tio. Perquè encara... Mira, la meva dona és de Menorca. Llavors encara em trobo els pares d'en Llull... Jo sé tot, ens ho van dir, això. Els pares d'en Llull i tal. I de fet, l'última que vaig veure en Llull va ser unes festes de Sant Joan a Ciutadella, que me'l vaig trobar a un bar. Bueno, ell normalment va amb un super d'incògnit allà, i em va dir, mira, no, tal, em va pagar una copa allà. Pobre, Només va fer faltaria, l'esforç de només pagar-me la faltaria. copa. Era igual de tajat abans del que diuen que és ara? Ojo el que vaig a dir. Arriba a Llull, arribem els dos a l'hora a Manresa, júnior de primer, i el tio no ha tastat l'alcohol ni ha sortit de nit, i de fet els primers 6 mesos és un esforç de tot l'equip de que surti a l'habitació d'estudiar, tio. Sí, Un era... tio allà d'això. I en canvi, quan va marxar de Manresa, els garitos de... Clar, el coneixien tots. Van haver quasi... Bueno, li van fer un funeral. Bueno, tenien la clau. No, És que era se'n va se'n era va el lluny. Llull és la història aquesta de la Copa del Rei. No podíem passar un podcast sense que donessis una I patada falta, al i micro, falta eh? que fiti la birra al sofà. La història aquesta del Copa del Rei, que tenia la final el diumenge i el dissabte va sortir de festa disfressat de Spiderman perquè no el veiés ningú. Això era seu. M'ho crec tot perquè... No, bueno, després... i tenim gent que ens ha explicat coses dures, eh? El grup de la família, Ah, bueno, clar. bueno, tenim gent, filtradores, que ens han explicat la coseta i dius, mare meva, que ens venen una imatge de el veganismo i tengo un huerto en casa, eh? Tengo un huerto en Sant Boi. Bueno. A mi el que m'han dit més que és un... Bueno, allò? José Manuel Calderón. Sí! Mr. Rattering, eh? José Manuel Calderón. Però tajat o feixista? Fi de O puta. tot. Fi de Però ets puta. d'Extremadura, de Villanueva de la Serena. Allà has de ser fascista sí o sí. Mira, Llull, No sí tens o sí. opció. Llull, No. quan És jo... com ser quan indepe jugàvem- a Ripo. Quan jugàvem nosaltres no era feixista. Vull dir, no era feixista. Bueno, doncs, els pares devien ser del PP. Tu això és Però un era feixista? del Madrid. Era del Madrid, eh? Sí. La sensació... Bueno, ell era del Madrid, ho deia, però la sensació és que si l'hagués anat a fitxar al Barça, hagués fitxat, eh? Vull dir, no... Bueno, a veure, jo també soc al Barça i... No, això. No m'hi fiquen allà... I la sensació és que s'ha anat tornant... O sigui, allò que ens preguntem a vegades, els feixistes es fan del Madrid o com que ets del Madrid et fas feixista? I la meva sensació és que si et fas del Madrid o vas a jugar al Madrid et tornes feixista, tio. Una màquina de feixisme. Saps si em fa molta ràbia a mi? Que m'agrada molt, saps si voldria... O sigui, qui voldria rebentar? No, Sergi, si pogués... no dic que siguis feixista. No em dic Sergi. No, No hi ara. no, però bueno, tot sembla indicar, no? Que... Hòstia, Ha a mi, virat a la dreta. a mi el jugador que m'ha fet molt de fàstic sempre és Felipe Reyes, tio. Home, i tant, tio. De A manual, mi, una cosa que m'ha Lo fet diu, gràcia és tio. que... Però si eres d'estudiantes, cabrón. No? És com Tu una has dit, mica... un cop entres al Madrid, tio. Una màquina de generar sí, feixisme. los roqueros, los roqueros. Tot i que siguin feixistes, estem d'acord en que és el millor club de bàsquet El millor. de la història. La millor secció de bàsquet. La millor. Però hem de negar, tio. El feixisme... Vale. Va, sí, però vaja, si el feixisme guanya moltes guerres, ja és el millor... No, però són uns lladres, tio. No, Però han tingut el millor capità... no però hem de negar, tio. No hem parlat de l'altre, o sigui, el Fillos Que de és de la Putes penya, Maximus. també et dic. Jo soc de la penya i... Jo era bastant Del Madrid. antipenya, però clar, un cop allà al Prat, tal qual... Agafes carinyo una mica. Però el Fillos de Putes Maximus d'aquesta... No l'hem dit. Rodolfo Fernández. Home, Rudi... Bueno, el meu ídol. Aquí ja no ho puc, El jo meu passo, ídol. tio, aquí El ja meu passo ídol. amb- El meu ídol. El teu Però això fa per ser Rudi és un especial. fill de gran. No, és veritat, no és tio. de la penya. Jo quan Parlant de tenia... No, però pregunta-li quants cops ha anat a l'Olímpic els últims 10 anys. 5 anys. Vale, Una cosa i- que vull que m'expliqui, i a mi jo no m'han sabut explicar als de la penya i d'això, Sí. és perquè els fa tanta ràbia el jugador... O sigui, els jugadors que se'n van al Barça són peseteros, Però si ja es fitxen, no. no, però els que van al Madrid no tant. No són Home, tan clar, òbviament. És que té tot el sentit del món. Per què? Podent tant al Madrid i al Barça, per què escullen el Barça? Bueno, perquè és com els pericos. Perquè La no- penya perquè és no- l'espanyol. Perquè no sé, perquè no vols... És una màquina de feixistes, eh? Una mica Josep Lluís Núñez, ha sigut ara. Sí, molt No, Núñez, sí, molt sí, Núñez. No ho sé, tio. No, però, hòstia... Però Joel Parra, perquè no, vist aquest, l'altre dia... Bueno, Joel Jo he arribat a Parra, un punt ja en el que... Joel Parra. Joel Farra, eh? No, que vaig coincidir amb el Joel Parra, a Titus. la boda d'en Guillem Vives, fa uns mesos. Hòstia, tots A ets ti t'ho vive, sabia, tio. més veritat. És que, clar, I estem parlant d'un tio em va amb caure viatge. bé, tio, però després va a la sotana i dic, tio, un feixista, tio. Sí, és veritat. Fora del Barça. No, Què has pensat? Què va dir? Va ser molt polèmic, el que va dir.
Algú va dir ell... No va dir no sé qui o García Albiol, va dir García Albiol. Sí, això ho va dir també. Hòstia. No va dir Llull o Lebron, va dir Llull. Llull o Jordan Llull, va dir. Déu-n'hi-do, això és terrible, I juga al Barça, tio, eh? Tu has jugat amb molts jugadors ACB, molts. Bueno, ha dit abans, Ferran Bassas. Quin ha Pau sigut Ribas. Pau Ribas. Ho dius Pau Ribas? el top 3 de jugadors ACB que hagin arribat a ACB amb els quals tu has jugat? Top 3. Llull. No cal que els ordenis, digue'ns 3 si volen. Home, si no. Lluís segur ha d'estar tot. Però he jugat contra tios que després han estat a la NBA, tio. Això és... És heavy, tio. Això, I qui I Torri Pollet, el poble, eh? Ho penses i és... Amb quins jugadors NBA? Per exemple, vaig jugar contra el Villombo. Hòstia, que estava a Fuenlabrada, no? Estava al Fuenlabrada i ens va Un mite. violar. El que el fantasy és terrible, tio. Ens va violar. 5 per partit en fotada. Ens va violar... Perquè és aquest típic partit que este tio no tira i ens la ficava tirant, també. Bueno. Tirant, Villombo. Sí, ens va Tio, ficar però va ser un tiros. jugador així... Clar, clar. Villombo. Ho he jugat contra Teodosic, aquest em fa il·lusió, tio. Hòstia, Sí, home. El campionat cadet, aquest. El base de Sèrbia era Teodosic, tio. Hòstia. I anava amb el flow aquest de Pelito Anava Largo aquest i flow, tal. Sou el mateix perfil, sou un perfil El mateix, diferent. tipus sí, de, bastant. mateix tipus de jugador que ara, però a l'entrenador no li agradava tant que ho fes. Saps? L'entrenador no li molava que el deix. Bueno, pues... Pues Van el entrenador, Teodosic és segon que estava és- fora. No va entrenar el segon partit. Si del Teodosic Campionat d'Europa. és... Joder. I ara que parlem d'entrenadors, i entrenadors top, quin diries que ha sigut el teu top 3 Amb d'entrenadors? Penyarroia... A mi el que m'ha agradat més és... El d'ara, no? No, en Ponsarnau, tio. Sí? A mi m'agrada molt en Ponsarnau perquè era l'any de júnior, jo sortia de Ripollet, vaig a Manresa, bueno, aquí i tal, i Ponsarnau era molt bon tio. Era molt bon tio i no li calia cridar per... O sigui, El que parlàvem abans. No li calia cridar, si cridava era un dia, pum, i no, que el rotllo canviar de ritme. Ponsarnau em va agradar molt. Hòstia, a mi- Pregunta, per què Manresa abans que Barça, Penya? Mon pare va mirar, sobretot, que jugués, que pogués jugar. I a Penya hi havia Pau Ribas. Ben fet. I a Barça no tenien ningú que després hagi arribat, però bueno, Barça, clar, és la selecció mundial. Ja, això és... I no sé si a cadet al Barça va haver-hi... Ja. Bueno, no me'n Que recordo. veure, tu de quin any ets? 87. El 87... 10 anys. Ponsarnau, 2 anys de júnior o 1? 2 anys de júnior, El líder silencioso, vaig veure un vídeo, està molt bé. molt bé en Ponsarnau, i de fet encara ens enviem algun missatge. Sí? Bueno, sí. Té molt bona fama, Ponsarnau. Molt bon tio, Bueno, molt bon tio, molt bona els persona. agrada, que guanyi. Molt bona persona, al final, això queda bé, i no ho dic per dir, Però te'n recordes dels que són bons tios. O els que són molt cabrons. No estic d'acord. Jo crec que ja pots, Sí, tens tio. diferents formes d'arribar als jugadors, tio. I no totes són des del bonachón, eh? No, No, és un altre però estil, al és final un altre també te'n estil, recordes. i ara amb el A tu t'haurà arribat més. A mi em va ajudar. Però perquè tu ets l'antítesi Depèn de del jugador, Ripollet, Sí. a més l'antítesi a l'hora de buscar un entrenador. A la gent li agrada la canya, normalment, tio. No, però depèn del jugador. No, Carles Duran m'agrada molt. Sí. Em va agradar molt. I a mi m'agrada molt Em va agradar Carles Duran. molt i és al revés. Amb en Ponsarnau em va anar molt bé i amb en Carles Duran vaig tenir èpoques que no em va anar bé. Vull dir, Ja. perquè em preferia... Jo què sé, el primer any que arribo al Prat érem jo, Jaume Comas, Hosti, això m'ho ex Lleida, vale, de sí, CB i sí, tot, ja veterano i tal, i Ferran Bassas. Hòstia, I érem vaya aquests tri- vaya tres. Però Ferran triplete. Bassas era el primer any de sènior. Ja, però vaya triplete. I en teoria jo anava com de segon i Ferran Bassas anava com de tercer i tal. Hòstia. Però vaig jugar, però em feia jugar molt al 2, per exemple. I era evident que jo allà les passava putes, perquè havia de defensar el 2 de l'altre equip. No. I no era com a Supercopa, que bueno, el 2 de l'altre equip va ser un americà de 1,95 m. Llavors a mi em va penalitzar. Però igualment em va agradar molt, tio. Molt original la manera de fer. Sí. Em semblava que era molt just sempre. Era un tio que et fotia, la cagaves molt sèrio, t'anaves a banqueta, a bronca i tal, però no et posava la creu ja. Sempre et Sí, donava una altra tenies més, oportunitat, no? tio. Està bé, això. Això està bé, tio. Això Que està m'he bé. trobat aquests, bueno, tu descartava, toma't pel cul. I ell no, tio, bueno, greu, tu, banqueta i tal, però es tornaven a recordar de tu i tornaven Però a crec que a aquests nivells és més fàcil donar una segona oportunitat que a nivells més baixos. Sí. Vull Sí, dir, això quina categoria al era? final... Això era plata. Però jo crec que era una plata, era més exigent, que era un grup. Clar, això és veritat. Però hi havia bronze. No hi havia bronze aquell any. No. Aquell any no n'hi havia. Però si mires els equips, clar, tu mires ara i Hi havia un d'or, un de plata... Clar, I eren places que ja pots veure que... Clar, hi havia Andorra, hi havia La Rioja, no sé què, eren ciutats, no? Ara Sí, sí. a plata eren...
I una altra pregunta que et volia fer, tio. T'ha arribat alguna oferta de l'estranger? Algun cop? Vam estar mirant a l'any que vaig a Burgos. Sí? Bueno, vaig estar esperant a veure què sortia, perquè l'any vaig estar a Hora a Prat, i vaig estar esperant a veure si sortia alguna d'or. I no em sortia res, i vam estar mirant d'anar a algun país nòrdic, així hi havia alguna opció i tal, però llavors em va sortir Burgos, que van fer un equip nou. Un club nou, que és el Sant Pablo, Burgos, que hi ha. Que vau pujar, vau aconseguir l'ascens? No, va ser l'any següent. L'any següent. Jo vaig estar un any allà... Jo no sé per què pensava que tenies un ascens a CB, tio. T'he sobrevalorat. Vam fer... M'ha sobrevalorat, però vam fer una trampa, Vam arribar a semis, a playoff d'ascens, i ens va follar, però històric, en Huskic, Goran Huskic. Un pivot que estava a Huesca, ens va follar. I l'any següent jo marxo i fitxen a Huskic. Hòstia, la de KD, la de Durant. És grande, Ens folla aquest, el fitxem i l'any següent pugen, clar, tio. Huskic, em sona molt. I va estar a CB després, potser, no? Ja, llavors sí, em sona... Huskic, molt bo, tio, clar, a nivell l'Eport. Et van fer fora teu per portar-lo, Me'n van fer oferta de renovació. Sí? I vas dir no? Vaig veure el que hi havia a l'Eport. Bueno, és que l'Eport és superprecari, tio. No sé què us imagineu, Sí, tenim un casari a Sant Cugat. Depor i de Plata. Jo també l'he conec de primera mà. Però precaríssim, tio. Sobretot, hi ha un tema que... Hi ha un tema que a l'Eport, al meu nivell, en aquell moment, era de base suplent, no? Vaig jugar a 20 i tal, un base suplent, no? Canviar de ritme... Bueno, pues aquella plaça, els diners que hi ha són per algú jove que puja o que no té família o que sigui. Jo tinc la meva dona embarassada en aquell moment. Hòstia, clar. I jo tinc la carrera acabada i tal, i hi ha un moment que em plantejo, bueno, això seria com allargar el xicle, no? Ja he vist a l'Esport puc jugar i tal, però... No? Quan 29 anys. 29 anys. Sí, t'ho compro. I Mollet a prop de Has casa. fet preguntar quan es barajava de salari a l'Eport? Els sous allà, d'això d'un segon base i tal, era un sou menys del que cobro de profe, tio. Sí, no era... Et posen al pis i tal, Sí, igual, te pots dinar al restaurant que patrocina el club, que sigui això, però clar. I a més et paguen 10 mesos. Clar, és veritat. I després... Això, tio, aquestes categories es paguen moltíssim. En contractes no estan ni... Fer mamades a la platja. Ets un tio que va cap amunt, Ja. que vols, aquí a veure si ho faig bé cap amunt, o... Et van veure que venies de Ripo i... Et van donar molta cova, No em van fer, no. I a Mollet després veu no ni de pasta, a Mollet. A nivell de Mollet, pasta, si m'han dit, estava bé, tio. comparat amb el que... Ja. Clar, el preu en entreno és molt millor, clar. Estava el... No estaria el Marçà, no? No, tenia Àlex Teres allà. Hòstia, Àlex Teres, a mi em feia tecnificacions. I a NBA va arribar a anar. Va anar a Després- Sixers, tio. I ara jefe cantera a Barça, no? Potser? Sí. Pot ser. Sí, segur. No aniré a cantera a Barça, doncs. No? Hòstia... Rajadeta, Com les deixes, tio? No, bueno, no rajaré. No rajaré, però no ens vam entendre. Ah, pot ser. No ens vam entendre i és l'únic entrenador amb el que no m'he entès. Sí. Però hi ha hagut algun roce real? Bueno, al final, quan és de marxar, Per explotar, no? va explotar més aviat ell. Sí. Va va dir explotar més tot, aviat no? ell, va explotar més aviat ell. Hòstia. Es Alguna- va equivocar, però no sé si ho sap ell. Però... Alguna frasecita et vaig dir? No sabia, ja ho saps. No! Això és que has dit equivocar. tot highlights. No tinc rencor. Això Ens està vam mig en manual. comú, hem coincidit a una boda i tot. I no ens vam tirar els plats. Que et van ficar a la mateixa taula? No. Si t'imagines. No, era d'aquestes bodes d'ara de moda que és tothom dret. Ah, Pica-pica, canapés... Vas anar tajadíssim, no li vaig dir res. Però tu ets una persona gran, tio, no pots permetre això. Que et fiqui una gradireta, una tauleta petita. Però igual era el jove, tio. Com es deia l'entrenador que teníeu a Ripo fa uns anys? A la Era Timira, calvo, no. que era com una tortuga... A la Timira, no? Com una tortuga ninja, però hipertrofiada, saps? David Igualada, tio. David Igualada, això és Tu no veritat. estaves... Tu no vam estar un... A l'All-Star? Sí, No va ser el nostre allà al entrenador? Congost. Va ser el nostre entrenador. No, era el Riera, el de Badalonès. Però ell era el segon. I era el segon, també. No, és veritat. un moment. Ell era el primer. A No l'Igualada No era el tenia Riera, títol, el però Riera no és el tenia que... no tenia el títol. Això m'havien dit, que no tenia el títol, Bueno, tio. ja no és que no tinguis el títol, és que era un tio que no... Bueno, si l'encén el David, i ell ho sap, que és així. No feia speech al vestidor ni res, no era d'aquest rotllo. Llavors arribem al vestidor, no sé si te'n recordes, i va dir el David, bueno, yo no soy de dar discursos, así que no sé què. I llavors el Riera va dir, pues jo sí. Jo recordo que parlava el Riera. Ja, perquè... Vale. No sé què.
No, vale. Bueno, tu, ho tancarem aquí. A més, tu també... Ens hem passat, no? De Sí. hora, tio. Però podíem seguir al bar un altre dia. Això sí, això quan... M'ho he passat bé, m'ho he passat bé. Sí? No he relaxat gens, tio, molt fluix. Hem començat bé. Bueno, sí. Hem començat bé. Li vaig fer una broma, la vaig a tio. tirar, tio. Tira, tenies ganes, eh? Tenia ganes. És que clar, m'he preparat 2 bromes i no... Joder, això és un No highlight. talleu. Us diguem el que he de dir perquè tu tiris la broma. O sigui, No, jo diré no, que com no, no, tira-les. Eren un seguro perquè les puc dir en qualsevol moment. Ah, pues No, és igual. Endavant. No, jo m'havia preparat que quan em van dir... Bueno, li vaig dir al Trencs que vindria aquí i vaig dir, hòstia, jo deu ser la sotana dels pobres, rotllo, que la sotana més precari. Però vaig dir, no, però és Sant Cugat, serà la sotana dels Ja rics. està. Aquesta és una. I l'altra era que Fluixeta, també, eh? m'anava a imprimir la classificació Sí, de això ens ho va dir. Supercopa. Això ens ho vas dir per WhatsApp. Ja, Això ja seria ja venir... No parcial, Ja venia sangre, No, aquesta. no, era parcial, el Ferran, em treia alguna molt heavy, No, posava el Trenc i no, la no. gran xuquillo. No he fet ninguna. Si estigués a dalt, la classificació l'haguessin dit. Bueno, clar, si estigués a la UES haguéssim tirat un bif històric. Exacte. Però ara perquè no hi ha Tot. temps, però ara quan apaguem els micros em dirà què passa a Sant Cugat. Sí. Tenemos que hablar Ningú de... ha- En confiança t'ho dic, sense Ningú ho sense el entén, públic. tio. Hòstia, hi haurà rajat. Competim tot, competim tot. Ja està, ja parlarem. està. Ja està intentant tarar bé, tio. Durant el Això premi- veure els entrenadors. Donant el premi del competir, tio. Està Clar, bé. Sí, Ara ho És parlem, important. ara ho parlem. però ropa, eh? Bueno, aplaudiment per Roger Messi per venir. Roger. A vosaltres, per la birra, tio. Una birra? No, tens més, tio. Hi ha una segona Tens pel més, cotxe, home. tio. Bueno, ens veiem al següent episodi. Moltes gràcies. Vamos. Puh! ¿Chiste de Milka?